Ahí por ahí. Hasta esperem així. Sí, Pel bigot t'ha conegut, Pepe. Il suave cioccolato. no volen dir. Guarda, guarda que te fa per Mira, aquí falta més. No vaig estar ahí. Para, Jaume, Està bon, Xoco, molt bé. Teniu pa, perquè la volta tenim pa, perquè me la fas. Espera.